Bona tarda. La valoració del ple d'avui del Partit Popular, pues, com bé vaig dir quan vaig prendre càrrec de posició de concejal al nostre Ajuntament, sempre que sigui favorable i positiva de cara als interessos del nostre Ajuntament, el grup del Partit Popular votarà a favor, això ho tenim molt clar, i les esmenes que han hagut avui pues, fa l'efecte que 5 han votat a favor i una mos ha abstingut. I bueno, el que volia dir, pues, la primera esmena, lo de les festes, correcte. La segona esmena que ha sigut el tema de l'aigua de Sorea i tot el contenciós que tenim pues, ho aprovem perquè estem defensant l'interès del nostre municipi i són diners de tota la gent nostra, de la gent de Roquetes, i ho hem de defensar a muerte. Després, el tema del polígon IMSA-TAMSA, pues, és un tema que és primordial, és un tema que ja tocava, que s'arreglés, perquè tal com està el polígon no podia estar, és un polígon tercermundista, pràcticament, i ara, pues, si s'arregla, pues, tindrem allumenat, tindrem carrers, tindrem aceres, tindrem un polígon en condicions que es puguin portar més indústria i la indústria que hi ha pues, pugui treballar bé, còmoda, i es pugui estar bé. I res més. Torno a dir que sempre que sigui positiu per la nostra ciutat, el Partit Popular està a favor i votarà sempre tot el que sigui positiu. I bueno, desitjar als rabaleros i rabaleres que demà es comencen les festes, que tinguin una bona festa i salut, i que xàliguen i que tot vagi bé. Moltes gràcies.